Segons les dades de l'Ajuntament de Barcelona, un 19% de les persones grans manifestava sentir-se sola. El que fa Vincles és, a través de la tecnologia, mantenir i augmentar les relacions socials que té la persona gran i que no se senti tan sola. Quan obro la tablet, a vegades és... Bueno, hi ha un munt de missatges. Vincles Barcelona és una aplicació mòbil que funciona tant en smartphone com a tablet. Està adaptada per la gent gran, per tant, ja és molt més senzill aprendre a utilitzar Vincles Barcelona que potser en altres aplicacions que hi ha al mercat. A veure, tot és posar-s'hi. I està feta d'un sistema que és molt fàcil. L'objectiu no és només fer una comunicació virtual, sinó també que de lo virtual passem a lo presencial i les persones grans es coneixin i es relacionin, no? Vincles, doncs, em va obrir la porta trobant-me amb altres persones. He fet moltes amistats i, bueno, ens va donar molta vidilla, vaja. El que és clau en el servei, Vincles, són els professionals que hi ha darrere, no? Els professionals de l'àmbit social, de la dinamització, que fan una tasca de vincular-se a la persona gran, d'acollir-la en el servei, donar-li suport, acompanyar-la. Vull dir que sí, vam fer un Vincles, però Vincles de veritat.